La gran dama del teatre que tenim avui aquí amb nosaltres, Núria Espert, que no us la podeu perdre al Teatre Romea amb La Isla de l'Aire. I escolta, quina interpretació, quina dona. 87 anys que té l'Espert. És meravellós. Acaba de baixar una persona de l'estudi, del nostre equip, per dir-me, sisplau, Genís, recomana l'obra, la vaig de veure ahir i em penedeixo enormement de no haver seguit a l'Espert tants anys abans. Més anys, altres obres. Però, escolta'm, està extraordinària, fa un gran paper. Tenim una declaració de Núria Espert, si et sembla, per començar a entrar en matèria? És necessari, sí, sí. Le decía a Bea que esta vieja, que soy yo, ya puede morirse en paz. ¿Sabes por qué? No sé si queremos saberlo, mamá. Pues porque si llegas a los 90 y te das cuenta de que en la vida no tienes nada mejor que hacer que no hacer nada, es que has hecho las cosas bien, ¿verdad, hija? És que fa d'ella, és que fa d'ella. O sigui, tu estàs veient l'obra, el Romea, per cert, on va començar, que és com un tancament de cercle. Estàs veient a l'Espert, que manté tota la consistència de l'actriu, i és ella interpretant-se ella mateixa. És meravellós. La vocalització, 87 anys... Sí, és l'experiència. L'experiència. És aquesta consistència teatral. Sabidoria teatral. Sí, sí. I és una biografia... És molt sorprenent, eh? Hi ha dades molt, molt interessants. Si et sembla, la repassem. I, a més, ella torna al Romea, efectivament, en relació amb això que estàs dient, fent el que més li agrada, que és teatre. Sí. És una dada important, el tema del Teatre Romea. El Teatre Romea, amb més de 150 anys d'història, ha sigut escola de teatre català per moltes generacions d'actors, però sobretot d'aquesta generació que hem vist ara. Per què? Doncs per un fet molt simple, perquè quan les entitats es converteixen en escola, vol dir que ho han fet bé, i que han fet molta cosa i que tenen molta història. I si a més una actriu com la Núria Espert hi ha crescut i s'hi ha format, ja la solidesa és total. Però si et sembla, anem a repassar-ho amb 6 imatges. La primera, per força, és la joventut. Fixa't com amb els anys, això és al revés que els futbolistes. Els actors, les actrius de teatre, amb els anys, quan tenen aquesta solidesa, van guanyant. Les arrugues aquí són necessàries, millores, perquè fixa't que a l'inici, que també era un rostre molt especial, encara no hi ha res pintat aquí. I tu et fixes en la imatge que tenim avui dia de la Núria Espert, amb aquests 80 llarguíssims anys, ha guanyat aquella expressivitat, s'ha format a l'escenari. I aquí, a aquesta edat, de molt jove, nascuda a l'Hospitalet de Llobregat, l'única cosa que... M'he llegit un discurs que va fer del pregó de la Mercè, l'any 86, si no recordo malament, en què l'Espert parla dels seus començaments. I diu, esclar, per mi Barcelona era el Sandro Carreras, que era un senyor que em va ensenyar dicció. Jo agafava el metro a Santa Eulàlia i arribava a Barcelona. I per mi Barcelona era aquell senyor, la plaça Catalunya i la Rambla Catalunya, on jo em formava en la dicció. I comença amb uns pares que a l'Hospitalet de Llobregat estan bojos per anar al teatre aficionat. Que bé, perquè també podia ser que li haguessin dit escolta, al teatre, no et dediquis al teatre. Al contrari. Al contrari. Passa més hores als escenaris de teatre d'aficionats que al menjador de casa. I això fa que als 6 anys debuti, atenció, amb Terra Baixa, Guimerà. O sigui, no debuta amb qualsevol coseta, no. Amb una gran obra. Amb una gran obra. Els pares els fa molta il·lusió i comença l'ofici als 6 anys. Imagina't. Dels 6 als 87 anys. Tota una vida damunt dels escenaris. Però no comença volent ser actriu, sinó volent ballar. S'apunta a l'Institut del Teatre per fer dansa. Per fer dansa. Veiem-ho? Però, esclar, apuntes maneres cap a un ofici, però de seguida les teves dots interpretatives et porten cap a l'altre. Aquesta és la Julieta Serrano. Sí, senyor. I ens els hem d'imaginar amb 13 anys, quan la Núria Espert fitxa pel Teatre Romea. Amb 13 anys, per la secció infantil. Una nena. I hi ha la Julieta Serrano. Comparteixen camerino i entren al Romea, ella volent ser ballarina, ella volent ser actriu, i en surten sent actrius. Totes dues. Però en surten sent actrius, atenció, per la porta gran. Perquè el gran debut amb 17 anys de la Núria Espert
comença a formar aquella cara que hem vist en 87 amb Medea. Medea. Home, una altra gran obra. Quan algú fa un mite grec, una tragèdia grega. és la bruixa, és el xamanisme, és l'embruix de l'escena de tres personatges. Atenció, aquest d'aquí al mig és l'Ovidi Montllor, gran Ovidi Montllor, i aquí és on decideix ella dedicar-se al teatre. Es desapunta a l'Institut del Teatre de Dansa i comença a fer interpretació. Hem parlat de Medea, dedicació al teatre, però aquí hi ha un personatge molt important a la biografia de l'Espert, que és el seu marit. Veiem la imatge, una imatge fantàstica. Aquest és l'Armando Moreno. Es casa amb 19 anys amb aquest noi, enamoradíssims tots dos, es converteix en el seu mànager i, sobretot, el més important d'aquesta història d'amor és que decideixen fer la seva. Molt important. Decideixen crear companyia pròpia. Companyia Núria Espert, on hi haurà i passaran tot un reguitzell d'actors, l'Ovidi Montllor, la Julieta Serrano, el Carles Canut. Home, el Carles Canut, el fantasma del qual encara volta pel Romea, on aquest senyor vivia al teatre. Carles Canut. Hi va haver actrius com la Guillermina Mota, tota una sèrie de personatges, d'actors típics nostres catalans que van passar per la companyia Núria Espert. Espriu, Víctor Català, Brecht, O'Neill, tot el que els agradava. I sobretot, un nom. Lorca. Lorca era l'obsessió de la parella. Van decidir atacar Lorca, fer Lorca, sota el franquisme, amb un fet espectacular que va succeir, que és aquest. Debutar amb Yerma. Fixa't quin cartell. Quin cartell. La policia va haver d'anar als camerinos perquè es permetés estrenar aquesta obra. La policia estava als camerinos i ells, finalment, després de molta pugna, aconsegueixen debutar amb Yerma. Fixa't, som a l'any 71, moment molt complicat, la policia és als camerinos i ells debuten amb això. Fixa't quin cartell, i aquí l'Espert ja és l'Espert. Ho veiem, és l'atreviment, és una mica, com a cap de cartell, imagina't debutar amb això. El que passa és que Lorca... La imatge més que coneixem de l'Espert, també. Ella interpretant papers difícils, papers femenins complicats, fan La Casa de Bernard d'Alba, repeteixo, Lorca es converteix en columna vertebral. Obres dures de Lorca en temps de dictadura. En temps de dictadura, fa televisió, tots recordem aquella Laia d'Espriu a la tele de l'any 71, també associada una mica a la cara de la Núria Espert, dirigeix el Centre Nacional d'Art Dramàtic, però dirigir aquestes entitats no li agrada. Tot torna a Lorca. I és curiós com això ho fan debutar a Tòquio. Això va per tot el món. En aquella època, A l'Àsia, als Estats Units, als japonesos això els hi encanta. Els torna bojos i hi ha una fotografia, hem trobat, la Mireia Mallol m'ha trobat una fotografia, a veure si endevines aquest personatge qui és. A veure. Que a l'època entrevistava, no el reconeixeràs, és molt complicat. Constantino Romero. Ostres! Aquest és el Constantino Romero entrevistant... Constantino Romero! De joves, tots dos, anys 70. És la veu. La veu, i tant. Aquest senyor és la veu per una actriu que es torna boja per la veu. Es torna boja per dirigir sobretot espectacles operístics. Va haver una època en què la Núria Espert no és que desaparegui dels escenaris, és que és al darrere intentant dirigir òperes difícils. Fa el Rigoletto a la Royal Opera House de Londres, fa Electra a Brussel·les, en fa tantíssim Madame Butterfly a l'Òpera de Glasgow. És la veu. M'ha semblat curiós que parléssim de dues veus tan impressionants del món del teatre. Coincideixen en aquest moment. Però tot torna a l'escenari, tot torna a una obra que jo vaig tenir el gust de veure justament a Barcelona, que és, atenció, Qui tem a Virginia Woolf. Això és un paperàs. Amb l'Adolfo Marsillac i tant. Te'n recordes d'Adolfo Marsillac? Home, per favor. Aquesta parella... I me'n recordo de les memòries que va escriure Adolfo Marsillac. I de la memòria que tenia, també, aquest senyor. I de la memòria que té la Núria Espert. Quin tàndem potentíssim. Te l'he tret perquè, justament, un dels papers més difícils, més potents, femenins, del segle XX, a tots els escenaris del món, ha sigut justament el que s'interpreta a Qui tem a Virginia Woolf, amb la Núria Espert, que, atenció, li va valer l'Oscar a millor actriu a l'Elizabeth Taylor. L'Elizabeth Taylor, amb el seu marit d'aleshores, interpretava aquest paper potentíssim de l'escena.
I jo recomano molt Hem d'anar a veure la Isla de l'Aire perquè... vagi al Teatre Romea a veure la Isla de l'Aire perquè l'expert reconeixeràs tota aquesta història fent d'expert. Després de tot el que hem explicat de la seva trajectòria, encara podem gaudir-ne amb ella, d'ella, al Teatre Romea, que l'ha vist créixer als seus 87 anys. Moltes gràcies, Genís. A vosaltres.